La campanya de recollida d'aliments per al rebost ha registrat un nou rècord i ha arribat a la xifra de 40 tones en dos dies, a l'espera de sumar-hi encara alguna donació més. El darrer cop que es va fer una recollida similar es van recaptar 38 tones. Aquest cop han omplert 140 banyeres d'aliments gràcies als 25 punts de recollida a establiments d'arreu de la ciutat. Es busca garantir l'estoc dels productes que reparteix el Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa i, d'aquesta manera, desestacionalitzar les campanyes de donatius que sempre es centren pels vols de Nadal. En aquesta ocasió s'ha demanat, sobretot, tonyina o sardina en llauna, cacau soluble, cereals d'esmorzar, oli, farina, galetes i llet per a nadons. El recinte firal ha estat el lloc on s'han guardat fins ara tots els aliments. Després vindrà la classificació d'aliments, que això es farà a partir del dimecres, i classificar tots els aliments un per un, i una vegada classificats, portats al rebost, i allà és on se fa la distribució, diguéssim, a les persones que en demanden, que tenen la demanda, sempre a través de serveis socials de l'Ajuntament, en funció del tipus de família que són, quan són, si hi ha nens, i en funció de tot això se'ls dona un tipus d'aliments, o diguéssim, més aliments, més quantitat, menys, en funció de la família també. Els voluntaris han destacat la importància de col·laborar en una iniciativa així i han acabat dues jornades de recollida amb un agraïment i un desig de cara a l'any que ve. Agrair a tot el personal la col·laboració que han prestat per aquesta operació. Estem molt contents i que més vol dir que l'any que ve no fos necessari fer-la, però aquí estarem si és necessari. S'espera que la quantitat recollida en aquests dos dies permeti garantir les cistelles fins al mes d'octubre d'aquest 2014. Els candidats a Capgròs 2014 han fet gala de la seva trajectòria per fer campanya i aconseguir els darrers vots presencials aquest dissabte al vespre. En la festa de presentació han desfilat un per un per la tarima de la plaça Vella, presentats pel periodista Xavi Coral. A un mes vista de l'inici de la festa major a la ciutat, els escollits pel casinet de l'Espardenya han defensat la seva candidatura davant la ciutadania. D'uns d'una forma més original que d'altres, ja sigui cantant... L'any 82 es va fer una jovesca... O fent riure la gent. Tots els arguments i els discursos són vàlids. Han estat capdidats l'actriu Rosa Boladeres, el sociòleg Salvador Cardús, la narcosindicalista Just Casas, la cantant brasilera Luna Cohen, l'historiador Rafael Comas, l'activista cultural Joan Gómez, el músic Joan Martínez, el pare de Pere Navarro, Joaquim Navarro, el dinamitzador cultural Toni Solanes, la periodista Mariona Tomàs, el propietari del restaurant La Parada, Carlos Trujillo, i la impulsora de l'Ateneu Terrassenc, Rosa Maria Vives. Per la seva banda, el jurat del Carnestoltes 2014 està nominat per públic escarni. Per l'escultor cridat a fer el capgròs, Jordi Grau, tots els candidats d'enguany tenen una característica especial. Ni fàcils ni difícils, a veure, tots tenen allò una cosa o una altra, no? Diferencial. Normalment sempre els que tenen més feina són els que porten ulleres. Per què? Perquè has de fer les ulleres. I depèn de quines ulleres porta, és més complicat o menys, eh? La festa del Capgròs s'ha completat amb les actuacions de diversos grups de cultura popular a la ciutat a la plaça Vella. El guanyador i Capgròs de l'any 2014 es donarà a conèixer el divendres de festa major. Dissabte, Esquerra Unida i Alternativa va escollir per unanimitat Raül Martínez com a cap de llista per a les properes eleccions municipals. Amb una trentena de vots a favor, Martínez serà el candidat de la formació a les eleccions locals de l'any que ve. Esquerra creu que Martínez, de 30 anys i de moment el candidat més jove, representarà els interessos de la classe treballadora a l'Ajuntament de Terrassa. Tenim expectatives de que el Raül podrà ser regidor, que el Raül podrà defensar els interessos de les classes populars a l'Ajuntament, que portarà la lluita que hi ha al carrer a l'Ajuntament. Històricament, la formació es presenta als diferents comicis en coalició amb Iniciativa per Catalunya Verds. Ara Martínez creu que l'aliança s'ha quedat petita i no descarta possibles acords amb Podemos o altres partits d'esquerres que estiguin a favor de la ruptura democràtica. Podemos encara està embrionari, haurem de veure com evoluciona, però no ho descartem. Per suposar que no ho descartem, és una força progressista en la qual compartim part del programa i depèn com evolucioni, si es consolida la ciutat. Em sembla que ahir van tenir una primera assemblea per constituir el cercle.
no descartem anar conjuntament. Després de l'estiu s'iniciarà la confecció d'una llista oberta i participativa amb la que la formació concorrerà a les eleccions. També s'ha de fer el programa i iniciar la ronda de converses amb diferents partits polítics. Esquerra vol votar el proper 9 de novembre l'autodeterminació de Catalunya, però també vol decidir entre monarquia o república a l'estat espanyol. Asseguren que el futur Felip VI es votarà o en referèndum o a les urnes. Per això plantejaran la propera contesa com unes eleccions plebiscitàries. A l'escola Badruna han fet un pas més en l'aprenentatge de les matemàtiques i han volgut tancar el curs fent que els alumnes de primer d'ESO comparteixin els seus coneixements amb els avis. Fem activitats amb pares i tiets, però el tema dels avis estava com molt deixat de banda. Sí que és cert que a llarg d'infants, infantil i primària, es treballa molt amb els avis, venen, fan activitats conjuntes, però a secundària queden una mica apartats. I volíem tornar a introduir aquesta figura dels avis a les aules amb els nets o netes, que ara estan cursant secundària ja. Ho han fet amb el joc de l'Oca, però adaptat per l'ocasió. A cada casella han hagut de respondre preguntes relacionades amb l'assignatura. És curiós, no?, perquè realment aporten coneixements uns als altres. Sí que la forma d'ensenyar matemàtiques és molt diferent, no?, d'ara, de quan era fa uns quants anys, però aporten coneixement tant uns com els altres. Sí que els avis ho miren molt al càlcul mental, cosa que als alumnes d'ara això els hi costa una mica més. I per tant es nodreixen uns als altres. Un total de 90 alumnes i una 60ena d'avis han participat en aquesta iniciativa que vol apropar la família a l'escola. Està bé perquè sobretot a ells els hi fa il·lusió i aprenen coses que fa molt que no recorden. Las matemáticas las tenía un poco atrás porque no fui al colegio, pero por eso les digo que ellos aprendan, que vale la pena. Alguns han quedat sorpresos del nivell que han demostrat els avis i han trobat molt gratificant l'experiència. Aquesta experiència, bueno, a mi m'agrada molt i mai havíem fet una classe amb avis i menys de mates. I m'agrada molt perquè així sabem els nivells que tenen els avis. Bueno, és cosa nova, mai havíem fet amb les nostres netes, en aquest cas, net, un tema d'aquests i veig important. Que està bé, per passar-se una estoneta bé, per conèixer-nos i per veure una mica com funciona tot l'entorn. Altres participants han destacat el fet de compartir aquest moment a l'escola i amb la resta de companys. M'ha agradat fer una activitat així conjunta amb els avis i trobo que ha estat molt bé, divertida. Bueno, jo amb el net ja tenim bastanta relació i sí, és un... no vull dir que sigui un crac, però sap matemàtiques. En quan jo, doncs mira, a la tarda vam estar entrenant, vam estar mirant com anaven les matemàtiques i bueno, encara hem quedat una mica bé. Un cop superada la prova, els participants han rebut un diploma acreditatiu i han pogut esmorzar plegats amb la resta de la classe. La 23ena setmana del Medi Ambient s'ha tancat amb la festa de cloenda que ha tingut lloc, com cada any, al Parc de Vallparadís. El Torrent de les Bruixes ha plegat centenars de persones disposades a participar de les activitats organitzades. La iniciativa ha estat destinada, sobretot, i com acostuma a ser habitual, als més petits, que han gaudit de tallers, jocs i diversos espectacles. El Dia Mundial del Medi Ambient pretén impulsar la sensibilització i acció pel medi ambient arreu del món. Al llarg dels anys, aquesta celebració ha crescut fins a convertir-se en una plataforma global a la que participen persones de més de 100 països. Fer reflexionar la ciutadania de les problemàtiques mediambientals que tenim, que són molt importants a nivell global i a nivell local, però també per dir-los que hi ha alternativa i que part d'aquesta alternativa passa per la implicació de la ciutadania en fer les coses de manera diferent i reivindicar que les coses s'han de fer de manera diferent per conservar i preservar el medi ambient, que és irreparable i és insubstituïble. L'Associació per la Defensa i l'Estudi de la Natura, l'ADENC, ha organitzat paral·lelament la fira Activa't pel Medi Ambient 2014, que ha permès a entitats, empreses i col·lectius oferir productes, serveis i propostes per lluitar contra el canvi climàtic. El Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental i Ajuntaments de la Comarca han organitzat a les ciutats diversos tallers relacionats amb la cuina d'aprofitament, el reciclatge creatiu de les robes usades o una visita al Centre de Tractament de Residus, entre d'altres.
L'hoquei Agarenc ha unit esforços aquest dissabte en la 6a edició del torneig Hockey Solidari. Es tracta d'una iniciativa dels 4 clubs d'hoquei de la ciutat, Egara, Atlètic, Club Deportiu Terrassa i Natació Línia 22, per finançar projectes d'entitats d'àmbit local i que tenen els joves com a principals destinataris. Les instal·lacions del Club Egara han acollit aquest torneig que no ha parat de créixer any rere any. Bàsicament l'objectiu principal és recaptar diners per destinar-los a uns projectes solidaris amb unes característiques particulars, i és que han de ser de Terrassa i destinat a nens. I el torneig en si és un dia a l'any, normalment cap a principis de juny, i amb diferents esports aconseguim recaptar el màxim de diners possibles. Els dos primers anys vam treballar en països del tercer món, per nens del tercer món, i a partir del tercer any ja vam començar a treballar per projectes locals, perquè aquí a Terrassa vam veure que eren anys dolents degut a la crisi, hi havia molta manca de recursos, i vam començar a treballar per projectes de Terrassa. Al llarg del matí hi ha hagut tennis, pàdel, BTT, spinning o bicicletada, entre d'altres. Totes aquestes activitats han congregat nombroses persones amb la intenció de contribuir econòmicament. I és que per un dia l'esport només ha estat una excusa. Serveix també per jugar amb aquells companys que no jugues durant l'any, que jugues contra ells, i avui és com per unir-te una mica amb ells, amb companys de línia, el Terrassa, de l'Atlètic i d'altres, i molts també, com jugadors que no juguen mai o que juguen en altres categories, doncs poder jugar amb ells en un dia com avui, i a part veure l'ambient, que es veu que és des de nens més petits fins a grans, a BTT, a córrer, tot, doncs està molt bé. L'Associació Educativa Can Palet, el grup de colònies Can Anglada, Creu Roja, l'Associació Gent Solidària o l'Esplai i la Fàbrica de Can Tossell són les entitats destinatàries. Des d'aquestes mateixes entitats posen en valor la importància d'actes solidaris com aquest per ajudar a tirar endavant els seus projectes. Nosaltres ara mateix estem en una situació crítica per motius econòmics i som molt poc personal per tota la demanda que tenim. Llavors, dies com avui que reconeixin la nostra feina, doncs és important. En aquesta 6a edició s'han superat les 3.000 persones que van participar-hi l'any passat. Carlos Pina s'ha adjudicat el 24è Campionat de Catalunya Open de tenis en cadira de rodes, organitzat a les instal·lacions de l'Atlètic, després de derrotar Jordi Ros per un doble 6-4 en la final disputada aquest diumenge. Així doncs, el tenista aragonès es treu l'espina que tenia clavada de l'any passat, quan va acabar subcampió de la competició. Pina ha estat l'autèntic dominador del torneig, ja que no ha cedit cap set. En primera ronda es desfeia de Jacob Nadal per 6-1 i 6-0, mentre que en semifinals superava Jordi Torner per 6-1 i 6-2. En el darrer partit, però, Pina ha hagut d'esforçar-se per derrotar el jugador de l'Atlètic, que també ha fet un extraordinari torneig. He empezado el primer set con 3-0 abajo, he ido remontando y he ganado 6-4. Y en el segundo igual, se ha puesto 3-0, he empezado otra vez, ya me he puesto 3-3, 4-3. Y ya pues bueno, he sacado con 5-3 para ganar el partido, bueno, y me ha metido 4 restos seguidos y me ha ganado el juego. Y luego le he podido romper a su servicio y bueno, he ganado 6-4. Sí, al final no ha pogut ser, Carlos ha jugado muy bien. A mi m'hauria agradat molt guanyar aquest any, perquè em sembla que vaig guanyar la primera edició fa 24 anys i bueno, no ha pogut ser, però bueno, suposo que l'any que ve intentarem guanyar el 25. Molt content, molt satisfet amb el tema del club que ens va prestar les instal·lacions un cop més. Un nivell molt equilibrat, i llàstima que el jugador local d'aquí de l'Atlètic, en Jordi, s'ha lesionat una miqueta i no ha pogut emportar-se la d'individual. Pina i Ros s'han proclamat campions de Catalunya de dobles després de derrotar la parella formada per José Coronado i Víctor Marcén en 3 sets, 4-6, 7-6 i 10-5. Coronado ha estat el vencedor de la final de consolació del quadre individual en superar Francesc Prat per 6-1 i 6-0. Els castellers i els minyons de Terrassa s'han sumat aquest diumenge a l'acció Catalans Want to Vote. Més de 5.000 persones han alçat castells humans de forma simultània en 8 capitals europees i en moltes altres poblacions. El motiu, dir al món que els catalans volen decidir lliurement el seu futur el proper 9 de novembre. A les 12 del migdia, a hora catalana, més de 70 colles castelleres han desplegat pancartes amb un lema directe i clar: els catalans volen votar.
L'acció organitzada per Òmnium Cultural ha consistit en exhibir un dels elements de la cultura catalana amb més projecció i declarats Patrimoni Material de la Humanitat per la UNESCO, amb l'objectiu d'internacionalitzar el procés sobiranista de Catalunya. Els Minyons han aixecat castells a la plaça Sant Jaume de la capital catalana, acompanyats pels castellers de Sabadell i els castellers de Barcelona. Els Malva han descarregat un 5 de 8 a la primera ronda. A la segona han aixecat el tercer 3 de 9 en folre de la temporada per després plantar un 2 de 8 en folre. Els Minyons han acabat l'actuació descarregant un pilar de 6. Per la seva banda, els castellers de Terrassa han participat a la Diada Local dels Segals d'Osona, acompanyats a plaça també pels Marrecs de Salt i els Moixiganguers d'Igualada. Els Blau Turquès han descarregat un 5 de 7 a la primera ronda. Han seguit l'actuació plantant un 4 de 7 amb l'agulla, a la tercera ronda han aixecat un 4 de 7 i han finalitzat l'actuació amb un pilar de 5. Terrassa s'ha sumat aquest dissabte a la quarta edició del Simfònic, el Festival de Concerts Simultanis. Una diada amb 130 concerts a la mateixa hora i gratuïts a 130 racons emblemàtics de Catalunya i Balears. En total, uns 7.000 estudiants d'escoles de música hi han participat. Tots els estils musicals hi han estat presents. El projecte ha estat organitzat per l'Associació Cultural Secrets Barcelona amb l'objectiu de mostrar la tasca que venen desenvolupant les escoles de música, aconseguint que els joves músics siguin els autèntics protagonistes. Oferir el que perseguim, és a dir, aprendre música i compartir-la, que és la finalitat de l'escola. És un llenguatge i el que necessitem és parlar-lo i explicar-lo als altres. Gràcies a aquesta iniciativa de Simfònic és una oportunitat més per fer-ho, no? Terrassa, juntament amb Barcelona, Figueres, Girona, Lleida i Reus, ha estat una de les 6 ciutats catalanes que hi han participat. Eivissa, Mallorca i Menorca també s'han sumat a aquesta iniciativa des de les Balears. Per al director de l'Aula de Música de Terrassa, Moisès Soler, això demostra la potencialitat musical de la ciutat. A Terrassa ja tenim molts events musicals durant l'any, no cal dir la Jascava, que és molt coneguda, i ja tenim moltes sortides en l'escola, de més hi participem. Avui és un dels dies que hi ha més moviment justament a Terrassa, hi ha 7 llocs. A la ciutat hi ha hagut concerts de l'ESMUT, el Centre d'Estudis Musicals Alícia, l'Escola de Música Cromàtica, l'Aula de Música de Terrassa, l'Escola de Música de Rubí Pere Borés, l'Escola de Música E8, el Conservatori de Terrassa i el SEM.